senyors, benvinguts a l'entrega oficial de premis de la Festa Major de Sants 2017. Per fi ha arribat el gran moment, aquell moment que estava desitjant, aquestes 16 comissions de carrers, aquestes 16 gran família que durant tot l'any us heu estat treballant, una sèrie de decorats que avui, en aquesta setmana, estan lluint i de forma brillant al llarg dels carrers del nostre barri. Ha arribat el moment, hem hagut d'esperar una miqueta més del que ens hauria agradat per tot això que ha passat i que lamentem, però ara sí, és hora de Festa Major, és hora de somriure, és hora de passar-nos-ho bé i avui una comissió de festes tindrà una nit més llarga del normal. Abans, però, agrairia que pugessin aquí a l'escenari les següents personalitats. La Laura Pérez, regidora del districte de Sants-Montjuïc, podeu anar pujant quan vulgueu. La Montserrat Ballarín, presidenta del districte de Sants-Montjuïc. La Gemma Solsona, presidenta de la Federació de la Festa Major de Sants, un representant de Sant Miguel i també un representant de Royal. Els dos són patrocinadors d'aquesta festa. I per últim, el Josep Espín, que és secretari del jurat. Quan vulgueu podeu anar pujant aquí a l'escenari de l'Espanya Industrial. En breus instants, en Josep Espinús llegirà l'acte dels membres del jurat i començarem ja amb la l'entrega de premis ja de forma oficial. Abans, simplement, res, una petita apreciació. Sisplau, de totes les comissions de festes, que només pugin 3 o 4 persones, perquè com podeu observar, l'escenari és el que és, i si pugeu molts, al final haurem de baixar perquè no hi cabrem. Per tant, només us demanem aquesta petita qüestió. Per la resta, a passar-ho molt bé, que comenci Josep Espín l'entrega de premis. Molt bona tarda, moltes gràcies. El jurat que ha valorat enguany la decoració de la Festa Major de Sants 2017 ha sigut Rosana Talents, decoradora, Carla Llinàs, creativa publicitària, Paula Quiroga, animadora 3D, Jonas Feliu, dissenyador i màrqueting, i Eduard Saldanya, representant de la Comissió de Festes del barri de Torre i Lloveta i la piscina de Nou Barris. I jo mateix, que us parla, Josep Espín, actuant com a secretari amb veu, però sense veu. Reunit a dia d'avui, 20 d'agost de 2017, a la seu social de la Federació d'Associacions i Comissions de Carrers de la Festa Major de Sants, ha puntuat les decoracions de cada carrer centrant-se en les portalades, els sostres, els laterals, la il·luminació, l'originalitat i el material reciclat. Això no va ser feina fàcil, ja que vam estar quasi 5 hores per poder debatre les diferències i tal, i fins a arribar a un consens que és el que s'arriba. Abans de tot, el jurat, abans de mostrar la puntuació, voldria destacar el que més ha impactat de cadascun dels carrers i que no volen que passi de ser percebut. I per tant, m'agradaria que els membres del jurat doncs, que pugin, que llegiran un petit text. Després del pregó al país, però intentarem posar passió i acció. Hem estat 5 els membres del jurat, som 4 ara, per tant no podem arribar, i us vull transmetre la nostra il·lusió i agraïment per convidar-nos a participar en aquesta tasca que ens heu encomanat. Ens hem sentit molt honrats de poder contribuir amb el nostre coneixement i experiència a donar visibilitat i reconeixement a la feina dels veïns i les veïnes dels carrers guardis de Sants. La tasca ha estat difícil, però molt engrescadora. Per nosaltres ha estat tot un repte decidir puntuar i destacar el resultat de tan bona feina dels diferents equips dels carrers participants. Un exemple del que pot contribuir la ciutadania amb la seva entrega i ganes de crear un món millor. Voldríem també agrair als presidents i presidentes de les comissions l'efecte i la comprensió en què ens han rebut, en especial la passió de les explicacions de la tasca realitzada. El veredicte final és només la nostra mirada. No és el millor carrer, sinó el criteri consensuat d'uns professionals de la decoració, el disseny, animació 3D, creativitat publicitària, que hem ofert el millor de nosaltres. En definitiva, el que volem dir
El que volem dir-vos és que tots i totes som guanyadors. Nosaltres hem posat esforç, dedicació i coneixements per fer que la valoració sigui el més objectiva possible. I us dediquem un petit test que hem fet entre tots. A veure si ens ho. A un poblet de la Taca, que del seu nom no vull recordar-me, entre llibres, molins de vents i escuts de la Manxa, van començar l'aventura a la granja dels nostres amics del taller de Sant Josep, on ens van ensenyar tot tipus de fauna i flora. Allà mateix ens van escollir un divertit tramvia, tot que només rebia bitllets que no estaven en circulació. Vam poder arribar fins a un pati cordobès. Allà es van donar aigua d'una font preciosa, blava, que ens donarà energia per continuar el nostre viatge. De camí a la platja vam passar per un carrer on ens van explicar la història que molta gent ha de viure per sobreviure. Prenent consciència de la situació i agraint als amics la seva explicació. Van arribar a la platja on ens van enfonsar fins a l'abisme i una gran balena de taps ens va acompanyar. Van arribar tan lluny que ens van trobar a l'Àrtic. Allà van ajudar molts pingüins fins que va començar a nevar i un bon esquimal amb el seu gran os blanc ens van acollir al seu iglú. Es van explicar històries de bacs, escombres voladores i grans dracs que protegien importants sumes de diners. També ens van explicar que va viure a una ciutat fosca, però sorprenent, que es deia Gotham, la ciutat de Batman, on un home que es creia un ratpenat era més valent que tota la policia local. Vaja, tot això ho hem vist al carrer del cinema. Vamos a la cama, que hay que descansar para que mañana podamos madrugar. Ey, ¿os suena, eh? Pues sí, sí, la época de GB. Pero el Mazinger Z ens va espantar una mica. Hem mogut el cos a l'estil de Tony Manero, a la disco del barri 54. I a la passellada, a la locomotora Friki, Ferrocarriles, República Ideal, Catalunya, Conca de Quilo, Independent. A tutti pleni. Ens porta a la fàbrica de roba perquè ens feia falta comprar unes cortines i uns llençons per la nostra llar. El que no sabíem és que havíem de passar per tota la fàbrica abans d'arribar a la botiga. I des de lluny es veu una làmpara gegant que ens il·lumina per poder llegir aquestes paraules. Visquen les festes de Sants! Ara comencem amb el que tothom espera, que és la puntuació. En setzena posició, amb 179 punts, al carrer Pepín. Aquest carrer dia sí, dia també, molta feina feta al llarg de l'any. Moltíssimes felicitats. Thank you.
amb 15a posició, amb 187 punts, al carrer Vallespí de Baix. Quinzena posició per Vallespí de Baix. Moltíssimes felicitats també, també molta feina que han demostrat els íntegres d'aquesta comissió de Vallespí de Baix que recullen el diploma que els acredita amb el 15è premi d'aquesta entrega oficial. Estem vint en directe aquí, en directe per l'Espai Industrial. Fem la foto i així tindrem un record per a la posteritat. Aquests regals, aquests obsequis. En 14a posició, amb 206 punts, al carrer Rossend Arús. Al carrer Rossend Arús, al carrer de Fructuós de l'Avern, una temàtica que ha tingut molt èxit al barri de Sants, un dels pioners del cinema aquí al territori espanyol, una figura clau en el panorama català. Moltes felicitats recollint el diploma. I ara és tot per les fotografies. Fem la fotografia. En 13a posició, amb 228 punts, al carrer Robrenyo. Sapiguem per parlar del carrer Robrenyo, la neu ha estat la protagonista i és la protagonista d'aquest carrer Robrenyo, Valent. Poseu a l'escenari, aneu amb màniga curta, eh? Obsequis ara tot seguit, també les felicitacions. I ara tot seguit fem la fotografia protocolària atenent als mitjans gràfics. En 12a posició, amb 230 punts, al carrer Valladolid. Tercera posició per un carrer que també tenia una temàtica relacionada amb el fred, amb els pingüins, amb la figura d'un os espectacular que ha meravellat els diferents veïns del barri i també de fora que han volgut veure aquests carrers. Moltíssimes felicitats a tots els seus integrants. Una comissió molt treballadora. En 12a posició, amb 239 punts, al carrer Vallespí. Moltes felicitats també al carrer Vallespí. Voleu anar pujant a l'escenari de mica en mica i rebre els diferents obsequis i sobretot la felicitació de tots els que aquí avui estem assistint a aquest acte. Un fort aplaudiment per ells.
el dia d'avui que les comissions reben l'agraïment i les felicitacions que mereixen després d'un any fent moltíssima feina. Un fort aplaudiment. En tercera posició, amb 242 punts, al carrer Guadiana. Els veïns del carrer Guadiana que són superherois. Així ho acrediten les seves samarretes, amb aquests decorats propis de Batman. Moltes felicitats. Posició amb 244 punts, al carrer Alcolea de Vall. Novena posició, ja dins del top 10 d'aquesta entrega, Alcolea de Baix. Ens porten la festa, ens porten la música de la discoteca dels anys 70. Els esperem aquí a l'escenari per que puguin rebre el diploma i els diferents obsequis que els acreditin amb la novena posició. Els esperem i si no, continuarem. Alcolea de Baix, Alcolea de Baix. Vinga, cap amunt, que us esperem. Una guitarra immensa que els acompanya. Amb molta gent jove que fan una feina impressionant i que avui reben aquesta novena posició a l'entrega de premis. Fem la fotografia protocolària. Un fort aplaudiment. Important és la joventut, aquest canvi generacional a les comissions de festes. En vuitena posició, amb 254 punts, la plaça La Farga. El pati cordobès de la festa de Sants. Un pati ple de geranis i atenció com venen a rebre el diploma i els diferents obsequis. Es mereixen un fort aplaudiment per aquestes vestits, per aquestes disfresses que avui han decidit portar en l'entrega de premis propis de la cultura del sud d'Espanya. Sembla que hagi sortit ben bé d'un pati cordobès. Espectacular la posada en escena de la plaça La Farga. Un fort aplaudiment per ell, sí senyor. La fotografia. En setena posició, amb 292 punts, al carrer Santa Cecília. Don Quixot i en Sancho i la Dulcinea i Rocinante també, personatges que tots coneixem, propis de la literatura i que han plasmat de forma molt original i encertada al carrer Santa Cecília. Moltíssimes felicitats, enhorabona, un fort aplaudiment per ells. Figures de Don Quixot.
Quixot i d'en Sancho molt ben aconseguides, que us recomanem que visiteu perquè les distingireu de seguida, perquè són molt, molt, molt realistes. Com sabeu també, hi ha uns premis especials de decoració del sostre i del detall artístic, i en aquest cas, en aquesta sisena posició, coincideix el premi especial del millor detall artístic. En sisena posició, amb 312 punts, i premi especial al millor detall artístic, al carrer, al Colea de Dalt. Que es pot mereixer d'aquest premi especial al millor detall artístic, una decisió presa pel jurat, un gen meravellós, una decisió totalment encertada. Pugeu a l'escenari, us esperem, i que pugueu rebre els diferents obsequis. Per aquí els tenim pel carril central. Un fort aplaudiment! Tres dels integrants de la comissió de festes del Colea de Dalt. Fem la fotografia. La foto preciosa. I ara estem a punt d'arribar al moment tan especial i desitjat. Entrem al top 5. En cinquena posició, amb 321 punts, al carrer Rosés. Eufòria desfermada al carrer Rosés de Casa Gran, per aquesta granja, per aquests camps de girassols, per totes aquelles ovelles, porcs, gallines que podeu veure al carrer Rosés, que ja pugen a l'escenari. Un fortíssim aplaudiment! Cinquena posició. Rosés, la Casa Gran. Fem la fotografia. També coincideix amb aquest quart premi també el premi especial al sostre, en quarta posició, amb 325 punts, i premi especial al sostre, al carrer Canalejas. Un premi pel carrer Canalejas. A més de la quarta posició, doncs podran gaudir d'aquest premi al millor sostre, el carrer Canalejas, que està d'enhorabona. Enhorabona, de veritat. Aquest premi especial pel sostre, per tant, quarta posició també aquest premi addicional. Per tant, doble satisfacció pel carrer Canalejas. Un dia que segur no oblidaran en molt de temps. Un fort aplaudiment.
Atenció, silenci si us plau. Entrem al podi. Anem a veure qui ha estat guardonat amb la tercera posició. En tercera posició, amb 327 punts, al carrer Galileu. El bronze pel carrer Galileu. Molts de vosaltres haureu rememorat l'EGB, figures molt especials com el Naranjito, el Kobe, figures que formen part del nostre imaginari col·lectiu i que tenen un gran significat per tots nosaltres. Moltes felicitats, un fort aplaudiment! Galileu, que s'endú el bronze d'aquesta entrega de premis oficial. Fem la fotografia amb els diplomes, només faltaria. Fantàstica la instantània amb molts dels integrants de la comissió de festes del carrer Galileu. I ara, Josep Espín, només queden dos candidats a endur-se el primer premi. Com ho farem això, Josep? Com ho farem? Quan diem el segon ja està clar, no? Així serà. Es queda també un premi especial. Es queda també un premi especial, per tant, això encara no s'ha acabat. Però sí, és veritat que ara ja els nervis estan a flor de pell endavant amb la decisió final. En segona posició, amb 331 punts, i amb especial, amb el premi especial també de l'originalitat, al carrer, segon. Segona posició pel carrer Segon, rememorant el passat obrer del nostre barri, tornant als orígens, tornant a l'essència de tots nosaltres. Aquesta comissió de festes que en els darrers anys està treballant incansablement i que amb el decorat d'enguany ha obtingut el reconeixement de tot el barri. Moltíssimes felicitats a tot el carrer Segon. Un carrer ple de detalls, ple d'elements, que ens fan tornar enrere de forma instantània. Obsequis i els diplomes, la comissió del carrer Segon que baixa de l'escenari amb les mans ben carregades, però sobretot amb el cor ben ple de felicitacions. Moltíssimes felicitats. I ara ha arribat el gran moment, que tothom sap, però és igual d'emocionant i emotiu. Endavant, Josep. Tothom ho sap, però hem de complir amb el protocol. En primera posició, amb 343 punts, al carrer Finlàndia. Cap amunt, cap amunt. Amb 343 punts en total, Finlàndia, que és la guanyadora de l'entrega de premis oficial d'enguany d'aquesta festa major de l'any 2017. Màxima emoció aquí a l'escenari. Fem la fotografia
dels guanyadors del concurs. Un fort aplaudiment per ells. Una foto que em sembla a mi que en breus instants estarà penjada al Twitter, al Facebook, a l'Instagram de la seva comissió. Orgullosos de la feina feta. La comissió del carrer Finlàndia. Els crits de Finlàndia, Finlàndia, tanquem aquí l'acte de l'entrega de premis oficial dels carrers de la Festa Major de Sants 2017. Moltíssimes gràcies de veritat a tots, no només als guanyadors, sinó a les 16 comissions de festes que han treballat moltíssim al llarg de l'any i que avui han pogut veure i rebre el reconeixement de tot el barri. A tots vosaltres, que acabeu de passar una molt bona Festa Major i sobretot, visca la Festa Major de Sants!